Fa la tira que no passava per aquí, però la veritat és que aquest vídeo de recull de les lectures de l'any sempre m'ha agradat molt tant de fer-lo com de veure'l, així que de moment torno a començar amb aquest vídeo del que m'ha donat a mi de sí el 23 i ja veurem si després de tot això se li pot donar continuïtat o no. Així que avui ens hi posem ja directament, sense caretes i sense res. He triat 9 llibres, n'he trobat 9 i són els que realment m'ho han fet passar bé, m'han sorprès. Crec que ara em toca fer aquell disclaimer com obligatori de que estic parlant subjectivament, no estic parlant tant de qualitat dels llibres. A veure, enteneu-me, tots busquem un mínim de qualitat quan llegim un llibre, ens ha d'agradar com està escrit, l'estil, bla bla. Al final, jo el que busco quan llegeixo, primordialment, és entretenir-me. Aleshores, sí que espero un mínim de qualitat en els llibres. Bàsicament, del que jo parlaré aquí és de la bona experiència, de la bona lectura, de com de bé m'ho he passat jo llegint. Segurament si no els hagués trobat ben escrits no n'estaria parlant, no? N'hi ha molts altres que s'han quedat fora de la llista. Però sí que volia fer aquesta distinció amb que el que veureu aquí doncs no té per què ser precisament una joia de la literatura o que hagi de passar a la història dels llibres escrits en el segle XXI o coses així, perquè no estic aquí per això. Aniré per ordre cronològic, més o menys, de com els vaig llegir, excepte en el cas del darrer, que el darrer sí que és el llibre que més m'ha agradat de 2023. El primer llibre del que us vull parlar és La filla del clergue, de George Orwell. Jo vaig trobar aquesta edició en català de l'any de la pera, de gener del 85, la vaig trobar de segona mà. Ens explica la història de la Dorothy, que és la filla d'un rector. Ella viu amb el seu pare, que la té gairebé esclavitzada. La Dorothy al final és la persona que s'encarrega de gestionar les relacions socials del seu pare amb la resta de gent de la parròquia. També gestiona econòmicament la seva família, és a dir, el seu pare i ella, formes o les coses que s'hagin de fer a la rectoria. I també és la persona encarregada de mantenir el difícil equilibri entre el desinterès absolut que té el senyor rector, o sigui, son pare, per aquestes coses, i la visió que la gent de la parròquia té del seu pare. De forma inesperada, la Dorothy patirà, diguem-ne, un canvi de vida i es trobarà vivint a un ambient molt allunyat i molt diferent del que ella està acostumada a viure. El llibre, a part de ser un drama, acaba sent una crítica bastant ferotge al sistema educatiu anglès de l'època, a l'església, sobretot i per damunt de tot, i també un retrat de la indigència que patien doncs, algunes classes socials. És un llibre que, tot i tractar temes que així d'entrada, doncs home, no són l'alegria de la huerta, a mi em va enganxar molt, i em va enganxar molt perquè trobo avui, jo com a lectora de 2024, que l'estil narratiu d'Orwell és com molt actual i que totes les coses que t'ha explicat te les explica d'una manera molt clara, molt sense donar-li massa voltes, no? Ell t'explica els fets i a partir d'aquí doncs tu ja et faràs la teva idea. És un llibre que no sé com va arribar a la meva llista, perquè tot i que he dit 3.000 milions de cops que vull apuntar-me a la llista quan apunto els llibres que vull llegir d'on han sortit, doncs aquest no el tenia apuntat, però que m'ha agradat molt, tot i que aquesta edició no és la més còmoda per llegir, perquè doncs és d'aquestes de lletra ínfima i no és gaire gustoseta, eh? Però la traducció em va semblar molt bona i em va agradar molt. El següent llibre que us porto és un llibre que va tenir molt de hype a les xarxes. Me'l vaig llegir bàsicament per culpa d'Instagram o de YouTube o del que fos, i me'l vaig llegir pensant que no estava segura si seria per mi o no. Una mica no volia que em passés el que em va passar en el seu moment amb Canto jo i la muntanya balla, que el vaig deixar perquè tothom en parlava i a tothom li agradava tant i jo tenia por que no m'agradés. Doncs amb aquest va passar una mica igual.
i vaig fer bé de llegir-me'l perquè doncs, ha estat una de les millors lectures que he fet aquest any. I és Matrix de la Lauren Groff. Ens explica la història de Maria de França, com amb 17 anys és expulsada de la cort de la reina Eleonor d'Aquitània i l'envien a una abadia amb molts problemes econòmics i la història ens mostra doncs, com la prota dona un gir a aquesta abadia, com es fa càrrec de l'abadia. D'entrada, us pot semblar que no és una història que tingui massa què. La veritat és que està explicada d'una manera que a mi em va enganxar moltíssim, em va interessar veure quin era doncs, l'ambient d'aquesta abadia, com Maria va prenent responsabilitats de l'abadia i com aconsegueix crear un ambient on les monges se senten a gust i se senten còmodes i estan ben cuidades. Ja us dic que jo d'entrada pensava que no era una lectura per mi, que no llegeixes, doncs no saps si realment és o no és una lectura per ti. I a mi Matrix doncs, em va encantar i l'he recomanada, tot i que l'he cagat, ara pensava. La vaig recomanar, però jo sí que crec que és una lectura que pot tenir molt de públic. Amb aquesta novel·la que us porto ara, vaig tenir uns dies de lectura d'aquella tan fantàstica quan passa, que és que realment notes que hagi passat el temps mentre llegeixes i un cop acabes perquè la vida segueix i has de fer coses, ja estàs pensant en tornar-t'hi a posar. És un llibre que m'ho va fer passar superbé. És un llibre sense pretensions, si voleu, és un llibre molt senzill, però que jo crec que em va donar les millors estones de lectura de tot l'any. És L'apel·lació de Janice Halle. Com us ho explico? És un això, saps que això que li diuen ara els cozy mysteries, no? Un assassinat, però no és truculent ni tal, sinó que és un assassinat com bastant tipus Fletcher, no? Que és com, no et diré per tots els públics, però que no has de veure coses lletges, ni parla de psicòpates que estan molt malalts, ni coses d'aquestes, no? És un assassinat així com de passo que t'emboli, que és com agradable de llegir. Està escrit en una forma molt original perquè, bueno, els protes són un grup de teatre en una, jo crec que és una ciutat o un poble petit d'Anglaterra. D'Anglaterra segur, però jo diria que és com un poble petit o, bueno, el cas. Hi ha un grup de gent que són un grup de teatre amateur, passa aquest assassinat, i tu des de diferents angles, a través de diferents personatges, et van explicant cadascú la seva versió dels fets. I per tant, tu has d'anar fent una mica com aquest m'ha explicat això, però aquell m'està dient allò altre i el tema no acaba de quadrar, per tant, algú dels dos menteix. I és una mica com que tu realment vas tenint la visió dels fets, però no l'acabes de tenir mai sencera perquè cadascú et dona la seva, la qual cosa sempre és com molt subjectiu i molt perillós. Tot i això, que us dic que hi ha molts personatges i tal, no és una novel·la difícil de seguir, perquè a més de tenir diferents personatges, diferents narradors, també tenim des del missatge de WhatsApp, passant per correus electrònics, informes judicials d'interrogatoris, vull dir, es fa molt amè en aquest sentit. És gruixut, són 500 pàgines, vull dir que és un totxo, però és que te'l llegeixes en res, perquè és que és tan amè, tan divertit, tan entretingut, m'ho vaig passar superbé. O sigui, segur que va ser la lectura més divertida que vaig fer en tot l'any, seguríssim. La propera novel·la que us porto també me la vaig llegir per culpa d'Instagram o per culpa de BookTube o per culpa d'algú, no recordo, però també no va ser una tria que jo fes conscientment. I en aquesta recerca o en aquesta croada personal que porto per intentar llegir més gènere de fantasia, havia sentit a parlar molt d'aquesta novel·la. I un dia, en una d'aquestes promocions que a vegades fan a segons quines llibreries de tres llibres de butxaca pel preu de dos i tal, i coses així, doncs vaig agafar aquest, perquè a més l'edició vaig pensar que és xula, tot i per ser butxaca, no està mal. I és El Priorato del Naranjo de la Samantha Shannon. Aquesta lectura em va ocupar gran part de les vacances d'estiu i trobo que va ser un molt bon moment per llegir-la, perquè et pots submergir totalment, vull dir, al final estem parlant de dracs i coses que necessites estar
en un estat mental determinat. En aquesta novel·la ens traslladem al regne, crec que es diu Dinis, on totes les reines d'aquest regne són dones que han tingut només filles. Coneixem a la reina Sabran IX, em sembla que és, que doncs ella està soltera encara i la gent està una mica nervioseta perquè ja hauria de tenir parella i posar-se a tenir criatures. I bueno, la Sabran diguéssim que no és una de les seves prioritats. El tema és que hi ha una profecia en aquest regne que diu que en el moment en el que la reina que sigui no tingui una nena, bueno, els hi caurà la destrucció total absoluta, que dius, bueno, doncs és un tema que has de tenir en compte, perquè, bueno, destruir-se, doncs no mola. Tothom està una mica tens perquè la Sabran, doncs diguéssim que no s'ha posat a fer feina. A partir d'aquí, doncs, coneixem a diferents personatges que són de diferents races, cada un, amb cada un veurem, doncs, com entre tots porten a terme aquest intentar salvar el regne d'aquesta possible destrucció total. A veure, és un llibre que a mi em va enganxar moltíssim. Estàs parlant de que has d'entrar en l'estat mental de que hi ha dracs que volen, sí? I a partir d'aquí t'ho has de creure, val? Però si ja t'ho creus i tal, doncs aleshores fantàstic. Però a mi em va semblar que la construcció de tot aquest món que fa la Samantha Shannon, on hi ha aquests dracs, la relació que tenen els mortals amb els dracs, les diferents religions que hi ha en aquest regne, les relacions que s'estableixen entre els personatges, les descripcions físiques que es fan dels personatges, les descripcions que es fan de tots els paisatges del regne. A mi em va deixar amb la boca oberta, la vaig trobar de 10, m'ho vaig passar superbé. De fet, el llibre té una preqüela que no sé, no tinc en ment llegir-me-la. Si fos posterior ja us dic que sí, però sent d'abans m'interessa relativament, però m'ho vaig passar superbé. I crec que si hi ha algú en la mateixa situació que jo estava, o estic encara, interessant-se per llegir, doncs, o conèixer aquest gènere, o per trobar el seu foradet a dintre del gènere de la fantasia, doncs no és una mala opció, perquè és una fantasia que dius, bueno, sí, però ho puc assumir, no? I a partir d'aquí, doncs, a veure què m'expliques. Al final, la resta no deixa de ser més que intrigues polítiques, relacions entre personatges, vas seguint, doncs, relativament a una família i vas veient els avantpassats, què van fer i quines conseqüències va tenir en el present de la novel·la. I al final estàs parlant en aquesta edició de 800 i cap pàgines que te les llegeixes superbé perquè és molt, molt, molt absorbent aquest món que crea Samantha Shannon. Un altre llibre que va caure juntament amb El priorato del naranjo en aquest 3x2 va ser un llibre que també és per culpa de YouTube o Instagram i que a més té una edició molt xula que per mi sempre és un plus i que també en un principi vaig dubtar que fos una novel·la per mi, però havia sentit tan bones crítiques que al final em vaig atrevir a llegir-la i sort, perquè m'ho vaig passar molt bé llegint-la i vaig aprendre moltes coses. És Circe, de la Madeleine Miller. L'edició és que és xulíssima, veieu? Superxula, eh? Molt, molt xula. Suposo que n'haureu sentit a parlar un munt d'aquesta Circe. Al final és un retelling de l'Odissea, però explicada una mica doncs, des de la visió de la Circe. La Circe és filla del déu Heli. Com era això? Heli és un tità, que és déu del sol. I bueno, la Circe de sortida així doncs, no sembla que tingui massa poders, no? Però al final, doncs, quan son pare descobreix que sí que en té un i que és un que acollona bastant, la desterra, no fos cas que la Circe doncs, comencés a fer coses. És una novel·la que, perdoneu, a partir d'aquí, tot el que t'explica doncs, és la història de la Circe vivint desterrada allà, qui sap on l'ha enviat son pare. Ah, us deia, és una novel·la que pots disfrutar moltíssim encara que no tinguis ni punyetera idea de mitologia, no? Perquè aquí ja t'ho explica. I si entén, bueno, jo crec que hi ha coses que diràs, ja m'ho sé, ja m'ho sé, ja m'ho sé, t'ho explica d'una manera que no sembla que està ficat allà amb calçador. Està narrat amb un estil com molt senzill, com molt clar, les descripcions són molt xules dels paisatges, però també tota la psicologia de la Circe, l'evolució que ella va fent, no? De la inseguretat del principi, a veure's diferent als seus pares, als seus germans, a les seves cosines, a quan descobreix ella realment quina és la seva força. És una novel·la de personatge i és un personatge molt fort. A mi em feia por
perdre en totes aquestes nissagues de titans, déus, fills de titans... I no, home, sí que vaig haver d'apuntar coses, eh? Ojo, tinc un arbre genealògic d'on ve la Circe, qui eren els seus germans, amb qui es casen i tal, per tenir una mica controlats, perquè quan comencen a sortir personatges, doncs a vegades, en el meu cas, doncs jo una mica perdia el fil. Que de seguida ho enganxes i és una lectura super, super recomanable. La següent lectura és un títol que em rondava com des de 2019, que havia llegit crítiques molt bones i crítiques molt dolentes i que al final el vaig agafar de la biblioteca. He vist que hi ha una sèrie d'aquesta novel·la protagonitzada pel Tom Hiddleston, que ja així d'entrada diguéssim que és un bon argument per veure-la. El llibre és La serpiente de Essex, de la Sarah Perry. Està situada al segle XIX i està protagonitzada per la Cora, que és una dona que acaba de quedar-se vídua d'un senyor que li feia la vida bastant impossible. Què passa? Que la Cora es queda vídua i de cop i volta descobreix que ara ja sí que pot fer el que li doni la real gana sense haver de donar explicacions a ningú i sense passar por per les conseqüències que puguin tenir aquestes accions que ella faci venint del seu marit, doncs que segurament l'estovava a base de bé. Així que aquesta senyora, amb el seu fill, es trasllada a un poblet de l'Anglaterra rural on corre el rumor que hi ha una gran serp que s'alimenta doncs, de les ànimes de les persones. És una novel·la que bàsicament tracta sobre els debats que es van generar o que generaven en l'època els descobriments científics i mèdics que s'anaven succeint. I també en el paper de les dones en la ciència. Hi ha una mica molt petita d'història d'amor, però no és, crec jo, el punt important de la novel·la. Jo crec que la novel·la parla d'aquest creixement que fa la Cora, no? D'aquest descobriment de la vida, d'aquest dedicar-se a les coses que realment doncs, a ella li agraden. I és una lectura que em va agradar moltíssim i que em va semblar molt interessant aquest debat que genera sobre doncs, com a la gent li costava prescindir d'aquest pensament una mica màgic i creure's doncs, els descobriments científics que s'anaven doncs, succeint en aquella època. És una novel·la molt entretinguda i em va agradar molt com estava escrita, a més d'aquest punt màgic que té, no? de les creences de la gent sobre la serp i tal, doncs que la Cora una mica està lluitant per descobrir ben bé què hi ha darrere d'aquesta gran serp que la gent s'imagina o diu que ha vist. La novel·la que us porto ara és tan xula, tan agradable de llegir, et fa sentir tan bé. També va ser una sorpresa, perquè també la vaig agafar amb pinces de dir, ja veuràs. I no, és molt xula. És Los misterios de la taberna Kamogawa de Hisashi Kashiwai. Ho he hagut de llegir perquè, o sigui, té un punt de partida molt estrany, però que em va fer sentir superbé mentre la llegia. És una novel·la curteta que es llegeix molt ràpid. Crec que és una novel·la d'aquestes feel good per llegir quan vas molt justeta, saps? Quan estàs així, molt justeta d'ànims. Aquesta novel·la és molt xula perquè no t'exigeix massa d'aquí i perquè és com molt agradable que a tothom li surtin les coses bé. És la història d'un pare i una filla que tenen un restaurant a Kyoto, però aquest restaurant, que és molt petitet i que sempre està ple, també té a dins una agència de detectius culinaris. Aquests que són aquest pare i aquesta filla. Aquests detectius bàsicament el que fan és que tu vas allà i els dius, mira, jo me'n recordo que quan era petita anava a casa de no sé qui i em feia tal plat, que me'n recordo que era boníssim i tenia aquest gust i estava superbo, però no sé amb quins ingredients el feia. I aleshores aquests detectius investiguen en el teu cercle, el teu passat, on dius que estava aquest lloc, bla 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 bla, i tu vas al restaurant i pam, et fan el plat que has demanat. La novel·la la conformen relats independents que es corresponen cadascun amb un dels casos que arriben a l'agència de detectius. No em digueu que d'entrada no pinta rara, perquè jo trobo que pinta super rara, però la veritat és que és una novel·la que és molt agradable de llegir i que se'm va fer molt curta. De fet, em va saber greu que s'acabés, perquè la llegies i aquella estona que llegies tot estava bé. No és una novel·la que destaqui per res en particular, més enllà d'aquesta idea, no? Que trobo que és original, però la sensació que et deixa i el bon rotllo que transmet, jo crec que ja fa que hagi d'estar en aquesta llista sí o sí. Va, que ja estem acabant, eh? M'està costant, eh?
m'està costant això, jo no ho recordava abans, a mi em sortia tot com més. El següent llibre que us porto el vaig trobar a la botiga de llibres de segona mà on jo vaig normalment. I me'l vaig emportar supercontenta. I quan vaig arribar a casa vaig veure que no era de l'autora que jo pensava. Què tal? Me'l vaig emportar pensant que era de la Sarah Waters, no em digueu per què, perquè ho posa clarament a la coberta que no és de la Sarah Waters, però jo el vaig veure, en tinc un parell o tres de la Sarah Waters que són d'aquesta edició, amb aquest tipus d'edició, i mira, jo què sé. Total, quan el vaig agafar, no me'n vaig adonar fins que no l'he agafat per llegir-me'l, eh? Oh, que mèrit, també. Resulta que no és de la Sarah Waters, que és de la Tracy Chevalier. Que de la Tracy Chevalier jo només conec La noia de la perla, que me'l vaig llegir fa 3.000 anys i que només recordo. I és de la peli l'escena en la que la Scarlett Johansson es forada l'orella per poder-se posar la perla. Sí? Ja està, no recordo més. Però el llibre que jo he llegit ara i del que us vull parlar perquè m'ha agradat molt, de la Tracy Chevalier, és Àngels Fugaços. La història ens porta a principis dels anys 20 del segle XX a Londres i ens explica la història de dues famílies, els Coleman i els Waterhouse, que estan units simplement per la proximitat a on tenen els nínxols o les tombes al cementiri local. Anem seguint la història de les dues famílies a través de l'amistat que es crea entre les filles de les dues famílies, que són la Lavinia i la Maud. La novel·la està escrita en capítols curts, alguns són més llargs, però bàsicament són capítolets curts, que van alternant protagonistes. Un ens l'explica la Maud i l'altre ens l'explica la Lavinia, i alguns capítols, altres, estan explicats amb altres personatges com més secundaris de la història, però que doncs, també donen una visió com més de conjunt de tot plegat. A la història, bàsicament, a part d'anar veient l'evolució de les dues famílies en una època en la que acaben de sortir, com qui diu, de l'època victoriana i encara hi ha com molts valors rancis, aferrats, també parla de la lluita de les dones per votar, parla de l'amor, parla de l'amistat i doncs, de tots els canvis que suposa pel país l'amor de la reina Victòria. És una història que em va agradar molt perquè comences una mica que no saps ben bé per on anirà i al final acabes veient que t'està explicant la història de les dues famílies, que al principi no sembla que hagi d'anar tant per aquí, sinó un tema més funerari i demés, perquè es troben en el cementiri, no es coneixen al cementiri i aleshores. I realment doncs, tracta molts temes, els tracta molt bé i la psicologia que tracta sobretot d'un parell o tres de personatges, jo diria, dels altres potser no tant, però n'hi ha un parell o tres que sí que els acabes veient molt a fons. És una novel·la de la que no vaig sentir a parlar, és una novel·la que, com us dic, em vaig emportar pensant que era d'una altra persona, per tant, imagineu-vos que el meu criteri, però que ha acabat sent doncs, una de les millors lectures de l'any que ho havia de dir. I l'últim llibre del que us vull parlar és el llibre que més em va agradar el 2023, és un llibre del que ja us vaig parlar quan el vaig llegir, perquè el vaig llegir al gener de 2023 i crec que en algun moment, que us deixaré el vídeo per aquí dalt, ja vaig dir, molt bé, hauria d'anar l'any perquè aquesta lectura no fos de les millors o la millor de l'any. I així va ser. Us estic parlant de Stoner, del John Williams. No tinc gaire més a dir que el que ja vaig dir aleshores. És una novel·la de personatge amb la que té un personatge que és molt real. T'acabes d'implicar moltíssim en la història d'aquest home que doncs, estima els llibres, que ho descobreix quan ja ha començat a encaminar la seva vida cap a una altra branca i al final doncs, decideix canviar-ho. És una novel·la que vaig trobar que està superben escrita, que crea un nexe, una connexió del lector amb el personatge, com en poques novel·les he vist, que realment aconsegueix no només que connectis amb el personatge, que també, sinó que empatitzis i que vulguis que tot li surti bé, quan fins i tot veus que l'està cagant. Perquè és un personatge molt real que realment ni de bon tros fa totes les coses bé ni les fa quan toca, però, ostres, que és que veus que ho fa tot d'una manera perquè li surt i que ell pensa que s'ha de fer així i aleshores ell ho fa. No sé, a mi l'Stoner em va caure superbé, a més de ser un personatge que em va agradar molt, a més de ser una lectura que vaig disfrutar molt, és que ell em queia bé i em vaig passar tot el llibre desitjant
que les coses li anessin bé. És un llibre que he recomanat molt, que també m'ha passat, que hi ha hagut gent que m'ha dit, home, sí, però... Que també passa a vegades quan recomanes llibres... Has de vigilar, no només perquè no tot li agrada a tothom, sinó perquè a vegades si tu ets com molt efusiu recomanant alguna cosa, l'altre ja va amb unes expectatives massa altes i després, no, la patacada és més grossa. M'ha passat, l'he recomanat i m'han dit, home, sí, però hi ha hagut trossos que se m'han fet pesats o trobo que baixa el ritme. No és el meu cas, jo no li vaig trobar baixades de ritme al llibre i us puc dir sense cap mena de dubte, no vaig tenir cap mena de dubte, que començava aquesta llista amb Stoner a dalt de tot, perquè és la lectura que més em va agradar. Doncs ja està, fins aquí les 9 lectures que jo destacaria d'aquest 2023. He de dir que aquesta tornada m'ha costat, se m'enganxa la llengua, em noto lenta parlant, m'havia preparat 4 coses per dir-vos i al final crec que no us hem dit la meitat, però bueno, és igual. Jo crec que al final aquests llibres, aquests vídeos de resum de tot l'any, doncs, són els que realment parles amb el que et surt, no? D'aquí, de tenir el llibre a les mans i recordar-te de què vas sentir mentre el llegies. Espero que el vostre 2023 hagi estat una mica millor que el meu, perquè jo realment sí que veig que els llibres que tinc en aquesta llista m'han agradat, però no són per tirar coets, excepte Stoner i algun més, però en general són una mica... Bueno, sí, però bueno... Espero que vosaltres hàgiu tingut més sort, com us deia. De moment el 2024 doncs, ha començat amb alguna coseta bé, amb alguna coseta que ja veurem, i espero tornar a agafar una miqueta l'hàbit de seure aquí davant i explicar-vos el que llegeixo. No només per la intenció d'intentar que la gent llegeixi, o... no, és perquè trobo que això és terapèutic, una mica, no? En el sentit de que, com és una cosa que m'agrada molt, intento no parlar-ne gaire en general, perquè quan una cosa t'agrada molt t'acabes fent pesat i aleshores doncs, has de controlar ben bé amb qui parles, de què parles i fins a quin nivell li dones la brasa. I aquí, doncs, com sé que si us canseu podeu donar l'estop i anar a fer una altra cosa, doncs mira, em sap menys greu. Així que sí que intentaré anar agafant doncs, una miqueta de ritme, no sé si serà cada setmana, no sé si serà quinzenalment, però sí que intentaré doncs, anar-me passant per aquí de tant en tant perquè no se'm rovelli tant l'habilitat d'explicar-vos el que he llegit. Ens veiem aviat, espero. Adéu!